A través de la gran maqueta exhibida al MUBIM ens submergirem en la història urbana i patrimonial de la ciutat de València. La nostra maqueta recrea, concretament, de quina manera era la capital valenciana en el segle XVIII, segons el plànol del pare Tomàs Vicent Tosca, un dels més destacats pensadors i científics pertanyents al grup dels novatores o innovadors, el precedent immediat del moviment de la Il·lustració en les terres de les corones d'Aragó i Castella. Encara que la producció escrita del pare Tosca mereix molta atenció, així hem de centrar-nos en la més espectacular i coneguda de les seues obres cartogràfiques, el plànol manuscrit de la ciutat de València, que li va costar diversos anys de treball i va suposar-li mesuraments sense fi del teixit urbà, i amb aquests, l'apel·latiu popular del capellà de les Ratlletes. La maqueta es basa tant en el plànol dibuixat per mateix Tosca en l'any 1704 com en una còpia impresa del dibuix que es va fer quasi amb seguretat a l'any 1738, gravada per José Fortea i editada en els tallers d'Antonio Bordaza. Havien transcorregut 15 anys després de la mort de Tosca. La maqueta recull la major part del traçat urbà que figura al plànol original, així com el colorit i els detalls en els edificis i la vegetació. Del plànol imprès, la maqueta reflecteix els canvis urbans i arquitectònics que s'havien produït a la ciutat entre els anys 1704 i 1738. En aquests canvis es troben alguns motivats per les transformacions polítiques imposades, a partir de 1707, per la monarquia borbònica. Parlem de l'any de l'abolició dels furs de València per Felip d'Anjou, vencedor en la Guerra de Successió. En aquest sentit, ha de dir-se, a més, que, si en el plànol de 1704 la toponímia urbana apareix escrita en valencià, en la versió gravada de 1738 ho fa en castellà, com una expressió més de l'expulsió de la llengua autòctona, a la València del segle XVIII i de les centúries posteriors, dels usos oficials i àulics. En aquest primer lliurament de les visites virtuals ens centrarem en la zona on va néixer la ciutat, en l'espai que ara apareix ocupat per la plaça de la Mare de Déu i els seus voltants. Aquest és el cor històric de València, des d'on va començar a irradiar-se la història de la nostra capital. A més, constitueix el centre emblemàtic de la URBS en l'atenció a la importància dels edificis que trobem en l'entorn. Començarem, doncs, referint que va ser així on els militars de la República Romana van fundar la ciutat de València a l'any 138 abans de Crist. El naixement d'aquesta colònia de veterans de les legions està associat a un nom propi, Decimus Junius Brutus. Aquest és el revers d'un as de bronze encunyat a la ciutat romana de València i trobat al jaciment de la Carència, en els voltants de la localitat valenciana de Torís. L'exemplar es conserva en el Museu de Prehistòria de València i, com la totalitat de les encunyacions valentines del període, mostra un corn de l'abundància o cornucòpia, sobre fletxes i raigs. En aquest plànol actual de València podem veure la situació de les muralles de la ciutat romana, de la musulmana i de la cristiana. Les muralles cristianes van ser construïdes en la baixa edat mitjana, en la segona meitat del segle XIV, i els antics límits d'aquestes són molt fàcils de localitzar perquè la línia 5 d'autobusos urbans ha seguit, durant anys, quasi tot el traçat. Així es distingeix el color groc, el perímetre aproximat de la València romana en els seus temps inicials, per bé que no es coneixen els límits exactes d'aquella primera fundació. En el dibuix s'indica la possible ubicació de les 4 portes, així com els noms utilitzats per la historiografia moderna per a referir-se a elles. En color roig apareix la muralla de la Valencilla musulmana i en la composició s'assenyala la situació de les seues portes principals, així com el nom d'aquestes. En la imatge també podem veure'ns en cursiva i assenyalats en color blau els portells oberts en la muralla musulmana després de la conquesta cristiana. Dels 4 originalment existents només queda en peus el portal de Valldigna.
En el color blau, el dibuix marca el cinturó emmurallat cristià, iniciat en 1356, amb les seues portes principals. De les 4 originals d'aquella fortificació només han quedat 2 en peus, Serrans i Quart. En el recinte emmurallat cristià també s'han situat els portals menors, tots ells desapareguts, encara que pot contemplar-se el basament excavat del portal dels jueus en la plaça d'Espinazo adjacent al carrer Colom. Com pot observar-se en la reconstrucció hipotètica que veiem en aquesta infografia, la Valentia inicial va ser una ciutat de reduïdes dimensions, però malgrat això era un emplaçament rellevant des de la perspectiva estratègica. Aquella era una colònia de població romana, en els seus inicis probablement originària del sud d'Itàlia, fundada en la zona oriental d'Ibèria, un territori ocupat concretament per cíbers edetans. Si la població autòctona de les latituds circundants s'haguera rebel·lat contra el poder de Roma, la guarnició de Valentia i, en el seu cas, molts altres pobladors de la nova ciutat haurien actuat punitivament i probablement sense pietat. Ciutats edetanes com Arce i Edeta o contestanes com Saitavi, assentades en Oppida, o poblats situats en tossals i fortificats o emmurallats, van ser ocupades per Roma i es corresponen amb els actuals municipis de Sagunt, Llíria i Xàtiva. En qualsevol cas, els romans van construir el seu estratègic assentament com acostumaven a fer, és a dir, emmurallat i amb un traçat regular delimitat a partir de 2 grans eixos viaris. El Cardo Maximus, disposat en direcció nord-sud, que discorreria des de l'actual carrer del Salvador, i el Documanus Maximus, en direcció est-oest, el traçat del qual coincidiria en part amb el del carrer de Cavallers. En el centre arqueològic de l'Almoina poden contemplar-se lloses originals dels paviments del Cardo Maximus, o pot ser d'un secundari, trepitjades, doncs, pels primers pobladors de l'Urs. El poder romà també va situar Valentia, segons era costum, en bona part de les seues fundacions en territori conquistat, en un lloc pla i amb accés a un curs fluvial. Així es va tractar de la planura d'inundació o al·luvial del Túria, que permetria el desenvolupament d'una explotació agrícola remarcable. Per a la localització concreta de Valentia, els romans van triar la zona més alta de l'illa, creada per 2 braços del riu. Un d'aquells 2 braços es va assecar en època musulmana i l'altre és el llit del riu, o caixer enjardinat, que contemplem en l'actualitat. La ubicació de la Valentia romana en un promontori elevat explica que, durant les 2 onades de la Gran Riuà d'octubre de 1957, no resultaren inundades ni la plaça de la Mare de Déu ni els seus voltants. A diferència de la resta del districte de Ciutat Vella i de la major part de la capital. Amb independència d'això últim, i com abans es va anunciar, el ben cert és que des de la Valentia romana i fins a la València moderna és al voltant d'aquesta plaça on s'ha situat el centre religiós i, igualment, on s'ha concentrat la pràctica totalitat del poder polític, amb l'excepció del trasllat de la seu de l'Ajuntament ja en la segona meitat del segle XIX. Així, i aproximadament on està la plaça de l'Almoina i la mateixa plaça de la Mare de Déu, es trobava el Fòrum, o plaça pública, d'època romana. Per això, bona part de les restes d'aquests es poden veure en el subsòl del centre arqueològic de l'Almoina, o bé, jauen sota el paviment del marbre modern de la Gran Plaça, en el centre de la qual una gran làpida moderna rememora els orígens romans de l'Urbs. Decimus Junius Brutus, cònsul a Hispània. Aquells que havien servit en l'exèrcit en temps de Viriat,
va donar terres i una ciutat fortificada anomenada València. D'altra banda, en el lloc que ara ocupa la catedral, es van alçar amb anterioritat diversos edificis religiosos adscrits a confessions diferents. En temps dels romans es trobava un dels temples principals de la ciutat. Per epigrafia votiva, és a dir, per les inscripcions conservades dedicades a deïtats, sabem que a la ciutat s'adorava Júpiter, Asclepi, Serapis i Isis. Durant la dominació dels visigots, en l'indret es trobava un complex religiós cristià que incloïa una catedral. Sota el poder dels àrabs musulmans, allà es va alçar una mesquita, i amb l'efímer triomf del Cid, la referida mesquita es va ser transformada temporalment en catedral. En aquell temple, per consegüent, es van oficiar misses del culte catòlic. Finalment, la catedral va ser consagrada per disposició del rei Jaume I el Conqueridor sota l'advocació de Santa Maria en l'any 1238, en ocasió de l'ocupació de València per les tropes de l'esmentat monarca, encara que el nou temple no es començaria a construir fins a l'any 1262. La nostra primera incursió en les 1001 històries que omplen els segles d'existència de València acaba així. La maqueta de la nostra ciutat, construïda seguint el dibuix del plànol de Tosca i el seu posterior gravat, ens continuarà permetent rememorar episodis del passat i acostar-nos a obres destacades del patrimoni monumental i artístic. Però això ja serà a partir del pròxim lliurament d'aquest cicle d'audiovisuals, quan vegem amb deteniment la Catedral Valentina.